Al llarg del confinament i just abans de l'estiu començava l'aventura de Núvol Interior. Un espai lliure, atrevit, que volia passejar la nostra mirada pels racons i els marges del nostre cor. Volem començar aquest curs amb la mateixa intenció i tenim un repte: recollir la cartografia que surti d'aquesta experiència. En un moment de vulnerabilitat i incertesa com l'actual, cal que seguim caminant per enfortir el nostre itinerari, tant el personal com el comunitari. Per això cal mirar endins. Projecte Avenc recull el terme propi de l'espeleologia que descriu una cavitat natural que comunica amb l'exterior per un passatge de parets verticals. Ens endinsarem en allò que ens és més proper i alhora tan desconegut, buscar i explorar la riquesa del nostre interior. Al mes de juny recollirem aquest pam trepitjat al llarg d'aquests mesos. Com deia Dag Hammarskjöld, el camí interior és dels més llargs i difícils que podem fer. Per això cal posar-se en marxa. Exploradors i exploradores, benvinguts al projecte Avenc.